cistella amb molts ous diferents, no? De generacions que venen d'històries molt dispars. És a dir, tenim una generació que són els nostres avis que van conèixer la tecnologia a través de la televisió en blanc i negre i van descobrir la lluna gràcies a aquesta finestra que tenien de televisió en blanc i negre. Després tenim una generació que va viure el sotrac de veure la caiguda del mur de Berlín, doncs en aquest cas també hi ha televisió, i després una nova generació que ja ho veu tot a través d'internet, no? I que s'han adonat compte que en el món poden canviar moltes coses, inclús grans temes que semblaven intocables com una potència mundial americana i que un 11 de setembre va caure per un sol atemptat, no? En el fons és un món l'actual en el qual conviuen maneres de viure i d'entendre la vida molt diferents i amb uns recursos tecnològics també molt diferents, el que ara se'n denomina els del món digital i del món no digital, natius i migrants digitals. I això fa una convivència molt complexa perquè cadascú té una manera d'afrontar la realitat diferent, però es pot viure des del conflicte o es pot viure des d'integrar aquesta diversitat. Aleshores, l'aposta és integrem aquesta manera diferent d'entendre la vida o aquesta manera d'entendre els negocis cadascú amb perspectives diferents per potenciar la riquesa que té tot.